Hola a tothom, soc en Jordi i avui volia fer-vos una reflexió sobre el que per a mi és un estat molt important, que és l'estat de presència. Moltes vegades aquest dia a dia és una voràgine constant i ens costa de trobar moments per poder estar en aquest estat de presència. Però la gràcia no és trobar aquests moments, sinó intentar-lo viure la major part del temps possible. Moltes vegades, si fem una activitat meditativa o contemplativa, o estem a la natura o estem al mar, ja ens porta aquest estat de connexió i de presència, però ens n'oblidem ràpidament quan tornem al nostre dia a dia quotidià. El repte està en com això portar-ho a terme durant la major part del dia. Quins avantatges ens porta la presència? Ens porta a estar amb coherència amb nosaltres, ens porta també a rebre i a percebre aquests missatges que l'univers i la nostra ànima ens dona a través de persones que ens diuen alguna cosa, missatges que tenim al nostre voltant, sincronicitats que ens trobem. Llavors, si no estem en aquest estat de presència, ens passen per davant i ni ens en donem compte de què ens ha arribat aquest missatge. Per tant, per mi és una de les coses importants, la coherència, les intuïcions, tot està com més alineat i a la informació que ens arriba la sabem interpretar millor. I per a mi, per això és important i per això crec que és vital practicar el que és l'estat de presència. I clar, moltes vegades és això, venim d'un cap de setmana on hem fet un taller de meditació o un taller de presència i dius, uau, que guai, que no sé què, que bé que està, però arriba el dilluns i ens n'oblidem. Doncs no, el que es tracta és de posar-ho en pràctica en el nostre dia a dia. El silenci per mi és molt important. És una eina que ens porta també a aquesta presència. Si esteu en una voràgine durant el dia, per laboral, per conflictes amb qui sigui, intenteu aplicar la respiració, intenteu trobar 5 minuts, encara que siguin al lavabo, per estar en silenci, per tornar a trobar aquest eix, que ens torna a portar aquest estat de presència. Llavors, per mi no és una cosa que haguem de fer forçada, sinó que és una cosa que ens hem de recordar. Hem de detectar quan ens passa, quan ho detectem ja és un gran pas, és a dir, mira, ara no estic present, ho he detectat, no passa res, com us dic, no ens hem de culpar per això, ni molt menys, però sí que havent-ho vist, dic, ara torno a intentar centrar-me una mica, torno a intentar recuperar aquest estat de presència, perquè us asseguro que el fet d'estar alineats, tot funciona molt millor. I per mi aquesta presència n'és una de les claus per poder-ho portar a terme. Per tant, que cadascú trobi l'eina que millor li vagi, però intenteu estar alerta sobre aquest estat de presència en el vostre dia a dia i veureu que les coses també canvien en el vostre entorn, perquè també les observeu d'una forma diferent. Com sempre, gràcies pel vostre temps.